aquesta setmana al DAX. Com podem veure ja en el gràfic de 15 minuts, ha sigut una setmana bastant bona, que bastant, molt bona, val? Per donat en moltes ocasions. Sí que potser hi ha hagut algun dia que ha estat el mercat una mica més parat, però crec que ha anat molt bé. Hauríem de memoritzar una mica aquests últims moviments que ha tingut aquests dies al DAX per deixar ben clar el que s'ha d'operar i el que no, i tal com deia jo als anteriors vídeos, veure com és un mercat quan es mou el volum, quan hi ha volum, vull dir, i que mou el preu amb una verticalitat i una volatilitat bona, i quan no. Allò, el que comentava, de que per què operar volums de 400 si quan els volums de 600, 700 o més surten, el mercat es mou perfecte. Val? Bé, doncs anem ràpid ja. Comencem pel dilluns, el tenim aquí en pantalla. Veiem que la sessió obre amb força, val? Ens deix un volum bastant gros, 700 contractes, el retrocedeix, els trenca, la recollida potser és el que deix difícil l'entrada després, tot i que es queda per damunt d'aquest volum, i entrar aquí pues, està bé. El problema potser és aquesta recollida que fa, no? El preu, perquè el desplaçament ha sigut, el volum també, el trencament també, l'únic que ho fa difícil. Qui va entrar aquí i es va arriesgar, pues, val? No queda tan clar amb aquesta recollida, però evidentment la zona és trencada amb volum, amb força i amb desplaçament. I al final pues, veiem que acaba de fer com un doble sostre, inclús més. Val? Doncs el preu, quan baixa, es torna a quedar aquí i el que fa és estar girant el mercat. Aquí ens deixa un altre volum gran, vale, de 600 contractes, que és trencat i testejat. El tema és que interpretem que ja ens ha deixat aquest volum pel darrere, es pot buscar ja un curt, l'únic que estàvem encara dins aquest rang, no? Bé, qui ho va intentar bé i qui no també. I aquí veiem que en el curt també ens torna a deixar un altre volum i un altre volum, i que puja a testejar aquest, i encara que d'una manera una mica bruta i no gens clara, ens està testejant aquest volum d'aquí, que al final acaba anant a un doble a terra. Val? Que també podria ser una altra de les oportunitats que es podia provar. Com veiem aquí en la imatge, miro de fer-ho una miqueta més gran, a veure si es veu una mica millor. Vale? Crec que queda bastant clar, només en aquesta imatge, com es mou un mercat en volum i quins desplaçaments fa, que són molt més clars que quan no n'hi ha. Quan tenim aquests volums de 200-300. O sigui, en aquesta mateixa imatge ho tenim. Per això, els altres dies, on només teníem això d'aquí, deia que què fèiem operant aquí dins, perquè és molt més difícil agafar punts aquí que aquí. Val? Continuem doncs amb el dilluns. En plena tarda va sortir aquest volum, suposo que hi devia haver-hi una notícia, a les 2:30, que bé, no sé si es podia operar amb temps frens menors, perquè aquí puja a testejar una zona amb els 15 segons, però bueno, també és una hora que no s'està dins del mercat, o jo no acostumo a estar-hi, i és una borrada, són 4.000 contractes, això és una cosa ja preparada i orquestrada perquè passi. El preu s'està quedant en aquest rang i ja amb això acaba la tarda. Val? Anem directament al dimarts. El dimarts el preu, veiem que en preobertura fa una baixada bastant forta, vale? de 100 punts. I després quan obre el mercat, el tema és que el preu està desplaçant dins aquest diguem-ne lateral, però no amb la claretat. Veiem que quan no hi ha volum, no hi ha aquella claretat d'operar ni pressions d'algun de les dues bandes de forces, ni oferta ni demanda. Com podem veure, a la sessió del matí, sense ni pena ni glòria, val? I com veiem la de la tarda, el que fa és que quan obre, hem de pensar que encara estem dins el mateix rang del lateral del dia, vale? Ens deixa un volum que és trencat i dilatat, i llavors aquí potser aquí, mira, no sé si es pot fer, tot i que veiem que s'acaba bastant el preu, aquí sembla que també, no és molt clar, però bueno, si contra aquest volum de 800 contractes hi ha un test, es pot fer, val? El tema és que no és de les més clares, més que res per tot això que fa aquí, no és un testeig clar, o sigui, no és un trencament clar com els que hem vist abans, val? Per tant, no passa res si no es fa. I amb això acaba la sessió de la tarda. Veiem que el dimarts, com si diguéssim, no hi hauria d'haver hagut molta oportunitat. Dimecres obre el mercat, ens fa això, orquestrat i preparat, etc. O sigui, el preu se queda així en la preobertura. Quan obre ja no té ni força el preu, clar, després de fer que tot això ho està digerint, i el mercat se queda aquí. En surt un volum aquí veiem d'uns 600, de 1.000 contractes, aquí tenim un de 600, no ho he pintat, perdó,
Estem dins aquest rang, i dins aquest rang, aquest lateral, és bastant difícil, no? Que es pot vindre a operar aquesta contra amb aquest volum? Sí, es poden fer, perquè són quasi 600 contactes tota aquesta zona, i es pot fer. Clar, a mi el que m'ho tira una mica enrere és això, no? Quasi que és millor sempre demanar-li el preu que surti d'aquí. Però bueno, com veiem, si es fa aquesta zona d'aquí, la pintarem aquí en un requadre, en cas que es fes, val? Veiem que sempre ens torna a anar fins al terra, per tant, l'ocasió era bona, de 75 a 40, o sigui, veiem que tenim puntets, val? Res més, amb això continua al matí, estem continuant dins del mateix rang, d'aquella vela tan grossa, i aquí ja veiem que a la tarda ens deixa un volum alt, ens trenca, ens deixa un volum alt aquí baix, perdó, aquí la zona està mal ficada, aquest no és del tot alt, estem veient que és d'uns 400 contractes, qui el va operar, doncs mira, tenia 10, uns 20 punts fins al terra, potser es podia fer, hi ha un B i un C, tot i que aquest B és dilatat, però potser el que era exigible que aquest fos més gran per operar-lo, perquè estem amb el mateix de sempre, el tema dels volums. Aquí ens torna a deixar un altre volum, però és el de fi de sessió, per tant, crec que a la tarda no hi havia res a fer. Això és dimecres. Anem ara als dies guais, bons, que el DAX ens ha donat el millor que té, val? I ens ha tornat a demostrar de lo que és capaç. I crec que s'ha de memoritzar molt el que he fet aquests dies, per tindre clar el que s'ha de fer tots els altres dies i el que hem d'esperar per context, per escenari i per tot. Val? Obre amb una barbaritat de contractes, quasi 1.200. Bueno, això es fa en preobertura, ens en torna a deixar uns 600 i escaig aquí també en la preobertura, ens està marcant un mínim bastant fort, val? I res, quan obre ens en deixa uns 600, amb una vela hem de mirar que aquesta vela és molt petitoneta, o sigui que queda molt comprimit i és per tindre-la en compte, val? Veiem que la vela es queda per aquí al damunt, per tant és com si estigués testejant això per damunt, aquest volum d'aquí que ens ha deixat abans pel damunt. El preu continua aquí i el que hem d'esperar és que sempre ens faci alguna cosa, no? Si recordeu, abans havia pintat el dia anterior, quan fa aquella vela tan gran, l'havia pintat per dir que el trenqui per dalt o per baix. En aquest cas una mica el rang era aquest, no? Des d'aquí dalt fins aquí baix. I el que acaba fent al final és que ens deix un volum en el final de la vela i el trenca. Quan puja i el testeja, blanc i en botella, vale? Per fer una entrada. Inclús es pot fer hasta un C aquí i es pot acabar amb algun punt, no sé si el C de 57 a 40, potser aquí és més arriscat agafar els 10 punts, o sigui, s'ha de filar molt més prim, ben tret millor, però aquí directament boníssims, vale? Veiem que llavors el preu ja es queda per damunt d'aquests volums i marejant una mica, per tant quasi que jo sempre li demano que ens trenqui aquests mínims. Val? El preu continua així, val? A 15.30 ens obre, ens deixa un volum aquí, puja, aquí l'indicatiu és que tal com està pujant estan sortint ventes, sí que potser no arriba tant a la zona d'aquest volum tan fort d'aquí dalt, vale? Que tot i que ja arriba, val? Arriba fins aquí perfectament. Jo tenia la zona pintada una mica més amunt per un tema que jo marco les zones una mica més estretes per poder ser més exigent amb el preu. La veritat és que ja arriba, surt tot això d'aquí, senyal que no ho trencarà i el curt estava cantat. Val? Aquí torna a trencar aquesta zona. Quan trenca aquesta zona veiem que el preu puja a testejar aquí, no queda molt bé, no tenim un volum fort, però el que hem de esperar és que ens trenqui aquest mínim. El trenca, i quan el trenca, aquí el marge de maniobra és bastant curtet, es pot operar, val? Però és bastant curtet, o sigui s'ha d'anar molt de cuidado de que ens puja la zona. La zona és 30 i arriba a 57. Tenim 12-13 punts, a més ens la dilata, per tant ens està fent uns 20 punts, el que passa que aquí el que ens ha sortit són unes ventes espectaculars. Això és un indicatiu de que podem entrar, perquè el que estan fent és recollint el preu, no volen que passi cap amunt. I a més quan topa contra aquest volum. Val? Per tant, és una de les ocasions en què es pot operar amb un volum molt gran, perquè el que t'està indicant és que el preu no vol seguir amunt. Val? Llavors, quan el preu es queda marejant per aquí, que sembla que faci un A, un B i un C,
el de sempre, si ja no s'ha entrat aquí, exigir trencament de mínims. Què fa aquí? Trenca els mínims. Com els trenca? Amb volum. Ens deixa aquest volum aquí, això no ens serveix com a testeig, no tenim marge de maniobra, acaba trencant una altra vegada aquest volum gran i si ens fixem, quan arriba contra aquest volum, pues és blanc i en botella. Sí que tenim aquest volum aquí, val? Que perfectament es podia entrar aquí. El tema és, aquí comencem a entrar ja amb els temes de la proporcionalitat i no. Portava bastanta baixada, per tant potser és millor esperar que ens vingui aquí i a més aquest volum és molt més gran i ens donarà molta més seguretat que buscar l'entrada aquí. Val? I sí que perfectament a partir d'aquí ja podia haver continuat trencant avall, val? Però bé, això a vegades és tindrà una mica la idea de si s'entra aquí i no tira, doncs tancar o bé, com sigui, com es plantegi el context una mica. Jo quasi que aquí no ho veia perquè aquest volum era tan gran que si era frenada, com a mínim, si tenia que anar a una cosa major, val? Si girava el preu. Llavors, ja que aquest volum tan gran de frenada, que és tot això, ens vingui a testejar directament aquí, quasi que és el que em va fer dubtar. Llavors, directament que busqués aquest volum i crec que aquesta era la zona bona. L'únic que l'entrada, com veiem, és molt lenta tant d'entrar com d'aconseguir el profit. Són molts minuts dins de mercat. Perquè el preu llavors, clar, es queda completament sec i sí que continua pressionant l'oferta, però no amb la verticalitat i la volatilitat i la direcció que passa aquí quan veiem que té volum. Val? El preu trenca i se torna a quedar per sota. Sí que potser aquí buscar l'entrada és molt més difícil perquè no acaba tirant i a més estem fora d'horari de sessió, però com veiem es queda respectant aquest volum d'aquí. I al final fixem-nos que acaba tirant a un doble terra. O sigui, els volums està clar que els ha estat respectant aquests dies i molt bé. Val? Llavors ara ja anem a avui, que bueno, el preu hem vist que ha continuat desplaçant. Vinga, anem a avui. Ja sé que hi ha unes línies per aquí marcades, són unes línies que me les he indicat jo perquè són línies que han sigut importants en aquesta sessió, que ara aquest matí no tenen molta importància, però després veurem que sí. Val? Comencem amb un gap impressionant, molt bé, cap problema, els gaps no ens importen, nosaltres operem intradia, amb unes compres bestials, val? Que el que fan és que disparen el preu amunt. Val? Tenim una preobertura bastant fluixeta, bé, bo, després d'aquestes compres, i una obertura que bueno, 600 contractes, però tampoc és de les més fortes. El tema és que l'obertura el que ens està fent és, ens deixa un volum molt gran i ens continua deixant volums alts. Aquí sembla que testegi alguna cosa, però no arriba a testejar ni aquesta zona ni res. Ens tornem a quedar amb aquest volum alt que ens ha deixat aquí. Ens tornem a quedar amb aquest altre volum alt que ens ha deixat aquí, com a possible zona de testeig. Aquest trencament no ens serveix perquè no ens va no tenim un marge de maniobra com per operar-lo, però en aquest cas aquí sí que tenim una direccionalitat i un volum. Val? Si aquí ens hagués baixat aquí sota, ostres, perfecte. El tema és que no ho acaba de fer. Val? Llavors el que fa és que trenca. Què passa? Tot i aquí ho estem veient en un minut, en veritat sembla que sigui de temps frame major, tot el moviment, veiem que puja sense parar. Per tant, una correcció aquí dalt, més que res perquè hi ha hagut gent que ho ha buscat quan aquí, clar, mira tot el que ha pujat directe quasi sense corregir. Pues el normal és que quan faci tot això, penso que ho he comentat abans, en l'altra entrada aquella, que he dit que és de tants minuts en mercat, el més normal és que et vagi buscar una correcció major. En aquest cas jo l'estava esperant aquí, que és on teníem el volum fort, i no ha acabat d'arribar-hi 100%, també tenim aquesta zona amb aquests volums, que això el que pot fer és ja amortiguar l'arribada aquí, però el que està clar és que quan ha arribat aquí han sortit unes ventes molt clares, unes compres, i que quan s'ha volgut testejar si hi havia més oferta, no n'hi havia. Veiem que queda completament sec, ara aquí a les 9:45 així. És una entrada perfecta, encara que no arriba a la zona, I bé, veiem que no 10 punts o els que siguin, sinó se podien treure molts fins dalt de tot. Vale? La línia aquesta aquí dalt, llavors el que està marcant és el techo del dia, el sostre, tot i que després l'ha dilatat, però bueno, com aquí tenim molt més volum, me crec més aquesta línia. Val? L'he deixat marcada ja per la sessió de la tarda. Veiem que durant el matí ens ha tornat a deixar, quan ja perdia aquests volums d'aquí dalt, ens ha deixat un volum gran aquí dalt, un altre volum aquí, són quasi 600, no estan malament, són bons, continua, és que el que veiem és que baixa molt de volum, o sigui, amb molta força, amb molta pressió de l'oferta, i quan puja no n'hi ha. Ens està testejant aquesta zona, per proporcionalitat, si es tira un fibo d'aquí fins aquí baix, ens és proporcional i que ens fa un A, un B i un C.
L'A és boníssim, el C s'ha de ser molt avispat per agafar-lo, però veiem que ho tenim. Podria haver-hi aquestes dues possibles zones de testeig, quan arriba aquí crec que queda bastant clar, aquí hi ha 39, que no hi queda ningú aquí. Val? Al final ens acaba marcant un mínim i amb un volum bestial, de 1.500, ho veiem, no? Llavors, el que he fet és dues coses aquí. 1. Marcar el mínim de la sessió i marcar el mínim del volum. Llavors, el que he fet és que ha quedat aquesta zona. No la pinto un rectangle, perquè s'ha de pintar un rectangle molt, molt llarg i queden aquestes dues línies. Per tant, per la sessió de la tarda que li demanava? Que em sortís d'aquest rang, estàvem en un lateral, vale? I que clar, ho fes en volum, desplaçament, marge de maniobra, el que sempre comento. Val? Com veiem als 15.30 sembla que vulgui anar cap als mínims de sessió, no els trenca, sí que ens està trencant el volum però no els trenca. Val? El preu continua cap amunt, en cap moment m'està trencant aquest altre d'aquí, que li estava dient jo, que és el volum gran que teníem per dalt. Val? Puja cap amunt, si es mira temps frame major, això era el 62 de tota la baixada. Vale? Llavors, quan arriba aquí i es frena i surt aquest volum, el més normal és que tirés cap a baix. I fixem-nos el que ha fet el preu. Ha baixat i ens ha trencat amb molt de volum la zona que queda entre els mínims de sessió i el volum més fort. Què ha passat amb quan ha arribat en aquesta segona línia? Que és aquest rectangle de la zona, que veiem que té uns 12-13 punts aquesta zona. Han sortit vendes. I les mateixes vendes ja han fet desplaçar el preu cap a baix, a part de que teníem una oferta que havia apretat molt. Aquest moviment no és proporcional a tota aquesta baixada, però és que tenim el preu per sota els mínims del dia i a part d'això, a part de que els ha tancat en volum, el tenim sota un volum de 1.500 contractes, que és una cosa que és forta. Per tant, quan veiem que surt això, es pot provar un curt. En aquest cas, ha funcionat un A, un B i un C, aquest C per sota d'A. O sigui, ens ha donat dues bones entrades. Inclús, si algú interpreta que això és A, B i C, se pot tornar a entrar aquí i, com veiem, la tornem a tindre. Val? Que no sempre hi ha un C, o sigui, no fa falta entrar-ho a tot, però com veiem que hi ha aquestes oportunitats. O sigui, oportunitats durant el dia n'hi ha, i més quan hi ha un volum alt que ens està fent moviments forts i amb uns desplaçaments molt clars. L'oferta no ha deixat d'apretar, ho veiem claríssim aquí. Ens ha començat a deixar molts volums aquí, ha deixat aquests volums que són molt alts, que ens podien fer pensar en un volum de parada. El tema és que quan puja aquí dalt i ens testeja el volum més alt dels que els ha anat deixant, no fa falta mirar, ostres, si aquest volum no sé què, i em penso que era a part el 38% del FIBO, si no vaig errat, des d'aquí dalt fins aquí baix, o sigui que era proporcional en preu i teníem un volum molt alt aquí en aquesta zona, doncs com veiem, una altra entrada perfecta. Val? Llavors el preu ja ens ha continuat baixant, això és el tancament del contracte, als 17.30, i ha tornat a fer just el mateix moviment, una mica més a baix, o sigui, una vela de 1.000 i una de 1.400. Val? Veiem? I ara el preu ja s'ha quedat així, ens està pujant en aquesta zona, això si fos ara, per exemple, en mercat obert, podríem dir, mira, ara aquí tenim aquest volum que ens està testejant, o en aquesta zona també podríem haver pensat, no? Però bé, ja estem fora d'horari, jo crec que queda molt clar. I en aquesta setmana tenim les dues versions del que s'ha d'operar i del que no s'ha d'operar i el que venia dient cada dia. No? Al final, després també costa entrar tot, ja sigui perquè no hi estàs davant del mercat, perquè no acabes de tindre clar. Per exemple, jo entenc que fer aquesta costa bastant perquè ens està deixant tants volums i ens surt aquest volum tan fort aquí baix que, ostres, la veritat és que collona una mica entrar aquí, però la veritat és que, bueno, doncs, qui té la valentia de donar-li i fer ABCs i etc, pues, aquests dies s'ha pogut fer el mes perfectament en un sol dia d'aquests. Per tant, per això, com sempre dic, quan el mercat ens ho és més clar és quan s'ha d'operar. I també hi ha una altra cosa que està molt clara. S'ha de vindre aquí amb les normes ja escrites. Saber les entrades que farem, saber el que li exigirem al mercat, saber quins contextos esperem per operar. No podem decidir, ostres, ara no sé si operar això o no operar-ho o no sé què, perquè aquí s'ha de vindre ja amb les idees ben clares, per només executar. La gent que agafa i arriba aquí i executa, quan arriba a l'escenari concret, se li planteja l'escenari concret i veu el que ell espera, i la gent que al final acaba traient, que acaba fent les bones entrades i les acaba pillant quasi totes. Val? Sempre poden sortir dolentes, està clar,
Però bueno, crec que queda bastant clar en aquesta setmana perquè jo en tots els vídeos anteriors d'aquest mes estava dient que s'havia d'esperar una situació com aquesta. Perquè han sigut, sobretot aquests últims 2 dies bestials. Doncs res més, amb això acabo, que tingueu un molt bon cap de setmana i ens veiem la setmana que ve. Vinga, adeu.